Hola, sóc la Joan i vinc d'Itàlia. Visc a Catalunya des de fa només 5 mesos i crec que ja puc mantenir una conversa en català, a vegades amb alguns errors, això sí. Si us dic això és perquè si tens força de voluntat podràs fer-ho bé. I per ajudar-vos us donaré 3 consells. El primer es tracta d'escoltar converses en català. Al principi a mi em va ajudar molt escoltar la gent per carrer, que és on es parla de les coses del dia a dia, que són les que ens serveixen de veritat. ¿Has visto la nueva serie de Ian Somerhalder? Sí, me encanta. Es que es muy guapo. Totalment. Y l'altre, això, com es deia? Tom Holland. Sí, també aquest m'encanta. El segon consell que us vull donar és utilitzar els gestos quan no us surten les paraules. Jove, sisplau, me pots dir on està l'església? Sí. És al segon carrer a la dreta. No, a l'esquerra. I després tot recte. A l'esquerra, tot recte, oi? Sí, exacte. Moltes gràcies. Adeu. De res. El tercer consell que us vull donar si no surt una paraula en català és utilitzar la telepatia. Pensa molt fort la paraula que vols dir i espera a que l'altre t'ajudi. No, és broma, però sí que et pots ajudar explicant la paraula que vols dir, és a dir, descrivint-la. Quina pena que s'hagi acabat el Nadal. Sí, no vull deixar de menjar... Ai, com es diuen? Són llargues, cruixentes, es mengen per Nadal. Els neules. Això mateix. La paraula això la sentia a tot el meu i el meu cap la repetia 1000 vegades, com un martell. Espero que us hagi agradat el vídeo i els consells. Òbviament n'hi ha molt més, però encara n'estic aprenent cada dia. Potser més endavant faré un altre vídeo amb moltes més idees. Fins aviat!